us sembla? Podeu treure una mica d'idea del... avui als jardins, fins a aquest recorregut que fan com a turistes de qualitat del CICTEC, i com adherits al CICTEC, la Pobla, tenim els Jardins Artigues, i per tant, abans de demanar-los pels jardins, sí que ens agradaria, si no els importa, que ens facin una visió d'aquestes rutes que estan fent, una miqueta d'aquests pocs dies, que encara us en queden molts i porteu, que ens expliqueu una miqueta aquesta experiència que teniu ara. Bé, mira, demà farà just una setmana que vam marxar de Barcelona i vam començar per Vic, i de moment l'experiència és molt intensa i molt agraïda perquè els llocs on ens reben fantàsticament bé i estem coneguent llocs, indrets i racons que segurament no hauríem anat, no? I més, a més així seguit, està sent una molt bona experiència, sí. Amb la mica de visió que heu tingut de l'entorn que visitem, aquests Jardins Artigues de la Pobla, què us sembla? Què em podeu dir? Doncs la veritat és que no coneixia aquests jardins i estic molt sorpresa perquè, bueno, el trobo preciós i que és un gran desconegut de l'obra de Gaudí, no? I la veritat és que és molt interessant conèixer-ho i saber que existeix perquè fins ara no sabia. Bé, nosaltres estem molt contents de donar a conèixer, fer un pas més dels Jardins Artigues. I a més, fixeu-vos que heu fet el complement. Esteu visitant el tren turístic, llavors només us falta el museu. Coneixiu una mica el passat industrial de la zona? Teniu coneixement de qui havia hagut aquest trenet en aquell moment? Justament del trenet no, nosaltres coneixíem el turisme industrial que hi ha a la zona del Berguedà, no? Però justament aquest trenet jo en concret no el coneixia, i el fet que de turisme proposeu aquests packs creiem que és molt positiu perquè és un tot, no? La família, el visitant es pot plantejar de conèixer moltes coses en una mateixa ruta. I avui hem pogut comprovar que està allò que diuen overbooking, no? Sí. Tenim el tren ben atapeït. Us sembla que continuem la ruta? Sí, som-hi. Poble, heu acabat el recorregut i és que ens queda només que ens dongueu una visió de l'última etapa d'aquest trajecte que heu fet, aquest tren, que és el Museu del Ciment. Sí. Vinga, va, la Laura, l'Alba, impressions a cadascuna. Molt bé. No, a mi m'ha agradat molt, sobretot les runes m'han impactat, jo crec que és molt interessant veure-ho de prop, i el museu també està molt ben explicat tot, sí. A mi m'encanta, ja dèiem abans el tema del turisme industrial, i a mi em fascinen els espais aquests, els espais grans, els espais on el que les parets parlen, no? Que t'expliquen tantes coses del que s'hi havia fet allà dintre, i en el cas del Museu del Ciment crec que està molt ben explicat, més l'Anna Leguí ens ha explicat molt correctament tota la història, i bueno, a mi m'ha encantat. Heu descobert que només en 3 quilòmetres i mig hi ha molta història, eh? Sí, exacte, sí, no cal anar gaire lluny per descobrir exacte aquesta història. Sí, sí. I és clar, 3 quilòmetres i mig que són dos municipis. Conèixer la Vall de l'Illet, que molta gent d'aquest indret la coneix amb aquest nom, i conèixer també una miqueta el que és Castellar de Nuc. Exacte. Bueno, Castellar de Nuc en si no hem arribat, però... L'essència. Però l'essència l'hem viscut, i sobretot això, la història que hem pogut aprendre avui ha estat molt, molt gratificant. Ara només esperem els vostres comentaris i la vostra visió en la vostra pàgina. Sí, a Facebook, Turistes de Qualitat. Sí, torno a dir per si hi ha algú que encara no se n'ha donat compte que esteu per aquí. Sí, turistesdequalitat.com, al Facebook us podeu fer fans i ens seguireu constantment, estem actualitzant. Quants dies? 21, eh? Sí, fins al 14 de novembre. Sí. Doncs fins al 14 de novembre seguirem a l'Alba i a la Laura. Molt bé. Moltes gràcies. Adéu.